Bona nit. Al debat d'ahir, davant de més de 9 milions de persones, Pablo Iglesias es va fer un lío amb el nom d'una empresa consultora molt important, PricewaterhouseCoopers. En comptes d'això, Pablo va dir alguna cosa com HouseWaterWatchCoopers. Segurament ho heu vist a les xarxes socials, això ha donat molt de joc i durant tot el dia s'han fet bromes amb aquest error d'en Pablo. Però, a banda de l'error en el nom, Pablo va donar de ple en el cor del problema. PricewaterhouseCoopers no és una empresa qualsevol, és un dels braços armats del neoliberalisme més salvatge. Darrere la elusió fiscal solem trobar PricewaterhouseCoopers, darrere els escàndols d'evasió fiscal solem trobar PricewaterhouseCoopers i darrere les privatitzacions, el desmuntatge de l'Estat i de la destrucció dels drets dels ciutadans solem trobar a PricewaterhouseCoopers. Aquesta empresa, que es presenta com a consultora, en realitat és el laboratori del que surten les polítiques que després apliquen partits com el PP, el PSOE, Ciutadans o Convergència. De fet, i això és el que volia denunciar Pablo al debat, és molt normal trobar antics ministres i consellers en nòmina de PricewaterhouseCoopers. Al programa d'avui, de la clau, parlem del mercat de treball, de les reformes laborals i dels drets dels treballadors i, com no, dels sindicats. Però, curiosament, darrere aquest tema també ens trobem els amics de PricewaterhouseCoopers, que poc després de l'aprovació de la reforma laboral del Partit Popular l'any 2012 van fer públic un comunicat que deia que, encara que no és la panacea, la reforma laboral protegirà l'ocupació davant les dificultats de les empreses. És a dir, als amics de PricewaterhouseCoopers, fins i tot les reformes del PP li semblen toves. Al seu últim llibre, The Establishment, l'escriptor britànic Owen Jones ens explica com aquestes empreses consultores es fonen amb la maquinària de l'Estat i ens adverteix de l'amenaça que suposen pel mateix concepte de democràcia. El llibre Reacciona 2, la meva amiga Àngels Martínez Castells, explica que aquestes empreses freqüenten ministeris i conselleries impartint la doctrina neoliberal de la globalització que va minvant amb els drets humans els drets socials. En definitiva, diuen uns traficants de confiança. Ahir Pablo es va liar amb el nom, però va encertar de ple assenyalant aquesta consultora i el perill que representa per tots nosaltres. De ben segur, Pedro Sánchez, Soraya Sáenz de Santa Maria o el mateix Albert Rivera no tenen cap dificultat per dir PricewaterhouseCoopers. Després de tot, tots tres treballen a les ordres d'aquesta consultora, o així ho sembla. Bona nit, un altre dimarts, comença la clau. Avui a La Clau abordarem una de les majors inquietuds de la nostra societat. Parlarem de com combatre l'atur i la precarietat laboral amb experts i representants del món del treball. L'accés al mercat laboral és un tema clau de la campanya de cara a les properes eleccions. Les receptes neoliberals de formacions com PP, Ciutadans i Convergència són ara confrontades per les candidatures crítiques amb les polítiques d'austeritat, com Podem i Unitat Popular. A la nostra taula de debat, contraposarem aquests models laborals, parlem del paper dels sindicats i de les necessitats de garantitzar el treball digne en un moment de proper canvi polític. Comença La Clau. Avui tenim amb nosaltres, pel apartat, pel moment de l'entrevista, a Vidal Aragonés, que és advocat i professor de Dret del Treball a la Universitat Autònoma i, a més, regidor a Cornellà. Bona nit, Vidal. Molt bona nit. Reforma laboral, es parla molt i ara s'està parlant molt en la campanya. Ens podries fer 5 cèntims. Què ha suposat la reforma laboral del Partit Popular? Doncs si ens situem en el que va ser la contrarreforma laboral del 2012, perquè fins i tot podien començar per la contrarreforma laboral del PSOE del 2010, però si ens fixem en el 2012, el que ha suposat és, en primer lloc, que aquell gran argumentari que servia per justificar la contrarreforma laboral s'ha demostrat fals. Si algú recuperés què era el que justificava la roda de premsa del dia 11 de febrer de 2012 la contrarreforma laboral, veurà que el missatge era clar i contundent. El que volien era mantenir l'ocupació i recuperar l'ocupació. Això ha passat? Això no ha passat. De fet, ha passat exactament el contrari. Això sí, podem veure pràcticament cada setmana com els representants polítics del Partit Popular ens diuen: nosaltres hem disminuït la desocupació i nosaltres hem creat ocupació. Això ho va dir la Soraya i tot,
Doncs el que va dir ahir, i a més jo crec que era necessari que el debat s'insistís més, que era absolutament fals, primer és que s'ha expulsat de la consideració de desocupats a un bon número dels que formaven les llistes del que considerem l'atur, la desocupació, però sobretot el que hagués estat molt necessari era donar la xifra oficial del propi Ministeri de Treball. I el que diu el Ministeri de Treball, les seves dades oficials, és que abans de la contrarreforma laboral, al quart trimestre del 2011, hi havia exactament 18.500.000 ocupats. I al tercer, o més ben dit segon trimestre, que són les darreres dades oficials que tenim d'aquest any 2015, el que tenim són 17.900.000 ocupats. Per tant, 600.000 ocupats menys. Per tant, la primera premissa per justificar la contrarreforma laboral, absolutament falsa. Veníem ja d'una sagnia de destrucció d'ocupació. Ja veníem de destruir 3 milions de llocs de treball, però la realitat ha estat que fins i tot degradar les condicions de treball no han aconseguit minvar la desocupació, sinó que ha augmentat. Suposo que en aquell moment ja no t'ho vas creure, no? No m'ho vaig creure, així ho vam escriure, ens van titllar de demagogs, van dir que no teníem una perspectiva clara, podem anar a la premsa, podem anar fins i tot als debats, i fins i tot podem anar als debats a ràdios i televisions amb representants directes de les grans empreses que deien que amb la desregularització es generava ocupació sí o sí. Nosaltres, el 2012, vam dir que no es generaria ocupació, i avui, per desgràcia, i hem de dir així per desgràcia, evidentment, hem de dir que tenim raó, que no s'ha generat ocupació, el que s'ha generat és precarietat laboral, o s'ha generalitzat encara més la precarietat laboral. Tu vas escriure, ets coautor d'un manual que es diu Manual per a luchar contra la reforma laboral. Jo no me l'he llegit, però es pot lluitar, s'ha lluitat, es podrà lluitar amb això que tenim sobre la taula? Sempre es pot lluitar. Primer de tot, aquí el que fèiem era un anàlisi del que ha passat després. Si algú comença a analitzar què ha suposat aquests 4 anys els efectes de la reforma laboral, nosaltres a aquell llibre ja ho dèiem. Dèiem, per una banda, el que explicàvem abans, que no es generaria ocupació, però dèiem també, augmentarà la precarietat. Com ha augmentat la precarietat? Dels darrers 48 mesos, dels darrers 4 anys, si mirem mes a mes, excepte un mes, la resta de mesos el que hem tingut és 90% de contractes temporal i únicament un 10% de contractes indefinits. Si algú mira les dades de darrer o trimestre del 2011 en relació a contractació a temps parcial, veurà que les dones tenien els homes tenien un 5% de contractes a temps parcial i a dia d'avui són un 8%, i que les dones tenien un 22 i a dia d'avui un 25. Per cert, crec que és molt important que veiem la diferència de gènere i com es precaritza encara més a les dones treballadores. Però si algú estudia les dades en quant a retribucions que hi havia a finals del 2011, dades oficials, Ministeri d'Hacienda, veurà que la mitjana eren 19.500 euros i 2 anys després, les darreres dades oficials que tenim en quant a retribucions, la mitjana són 18.500 euros. El cost de la vida s'ha incrementat, però el que tenim com a realitat és que els salaris han caigut en picat. Aquesta és la realitat del dia a dia que hem tingut derivada de la contrarreforma laboral. Clar, dius realitat, no? Al final sempre parlem de mercat laboral, no? El mercat laboral, al final, en un mercat regeix l'oferta i la demanda i punt. Però es planteja, des de molts sectors, el concepte de dret al treball, és a dir, no com un bé que està a disposició o no del treballador, sinó com un dret. Com encaixa allò del mercat laboral i allò del dret al treball? Hi ha una discussió fins i tot que no entrarem avui, que és l'escolàstica, si realment les relacions laborals s'han de considerar un mercat. El que sí que tenim molt clar, que defensem els drets dels treballadors i les treballadores, és que no volem en cap cas que sigui una mercaderia. En cap cas volem que sigui una mercaderia. El dret del treball neix, i l'explicació escolàstica és que, separat del dret civil, perquè hi ha una prestació desigual. Hi ha una part feble, que és el treballador i la treballadora, i una part forta, que és l'empresa. I per remoure aquest obstacle permanentment de situació de debilitat dels treballadors i les treballadores, és com el dret neix, d'una manera separada, al dret civil, als contractes civils, el dret del treball. Això des del punt de vista del dret del treball. Però hem de parlar, evidentment, des del punt de vista de la lluita de classes. El dret del treball neix i es consolida perquè el moviment obrer i el moviment sindical, en un moment determinat, lluita pels seus drets. En un altre moment de la història, fins i tot, qüestiona el poder polític i, a canvi que el moviment sindical i una part de l'esquerra renuncia a fer-se amb el poder polític, es dona pau social a canvi de drets, o més ben dit, drets a canvi de pau social. I és així com s'han consolidat els drets al llarg de la història.
Hi ha un altre dret o un altre tema que està sobre la taula, que és el de la renda garantida, i aquest, en algunes discussions, són dos, podrien ser dos drets relacionats, no? El dret del treball, el dret de la renda garantida. Hi ha un debat, no?, sobre això, sobre com es relacionen aquests dos conceptes. Hi ha un debat, jo crec que de vegades en posicions molt oposades, però que ven a la defensa el mateix, que és que hi hagi una societat més justa. Considero que el defensar el dret del treball i la renda garantida són compatibles. Per què? Perquè si tenim una societat on, ja sigui renda garantida o prestacions de desocupació extenses en el temps i intensives en quant a la quantitat, afavoreixen el dret dels treballadors i les treballadores. No té res a veure una realitat en la qual, quan perds la feina, tens 4 anys de prestació de desocupació amb el 100% del salari, que una realitat en la que, quan perds la feina, no tens cap tipus de prestació. Per què? Perquè la manera en la que vas a buscar feina, fins i tot en un supòsit, et permetria gairebé, una cosa tan estranya i gairebé tan impossible com anar a negociar en situació d'igualtat amb l'empresa, que no es dona sota el capitalisme, però que podria arribar a donar-se si les prestacions fossin indefinides en el temps, i evidentment això alimenta el fet de que pogués haver-hi una renda garantida, la creació de més ocupació i la capacitat de negociació. I la creació de més ocupació, el que faria, evidentment, és que aquesta renda garantida quedés simplement com un dret, com una possibilitat, però si tenim més ocupació, doncs pràcticament no s'utilitzaria. Des del neoliberalisme hi ha un mite, com si hi hagués algú que volgués anar a la renda garantida, quan la realitat és que tothom vol anar amb una feina de qualitat. Ja, és que ara, quan tu deies, ho pintaves com bo, no?, el treballador que pot anar a una entrevista de treball amb una cobertura que li permetria dir-li a l'empresari, escolta'm, no m'interessa. Justament, aquesta és una de les crítiques que se li fan. Diu, home, és que clar, li ofereixen treball a la gent i la gent no l'accepta, no?, com dient. Però és curiós, perquè el concepte és el mateix, però uns ho viuen com l'exemple perfecte de la vagància, per dir-ho d'alguna manera, i uns altres ho presenteu com la possibilitat. La realitat. La realitat actual no és que hi hagi treballadors que puguin treballar no treballin. És més aviat al contrari. Tenim un sistema en plena crisi que no garanteix l'ocupació, amb uns nivells de desocupació, en el cas de l'estat espanyol, pràcticament crònics, entre el 20 i el 25%, i per tant no es pot parlar que hi hagi algú que li ofereixi feina i no tingui, sinó més aviat al contrari, que no hi ha feina, que no es pot oferir feina, que no es dona feina a una cinquena part dels treballadors i les treballadores. De totes maneres, el discurs aquest, lamentablement, se segueix sentint, no? Perquè és la manera de... És un mantra neoliberal. Mantra neoliberal. Res més. Tema sindicats. Clar, estem en aquest moment, estem parlant de la reforma laboral del Partit Popular, després parlarem del famós contrat únic. El 15M va suposar en el mapa polític, el va sacsejar, no? Es va plantejar el bipartidisme com l'exemple d'allò que calia derrotar. Sembla ser que el bipartidisme ha sofert aquest cop, però potser el món sindical, com ha canviat tant com el mapa polític, el 15M? Quin impacte ha tingut el 15M en el món sindical? La realitat és que no ha canviat tant. Entre altres coses, perquè amb la independència que un sector de la classe treballadora participés en el 15M, el 15M no participava de la classe treballadora ni tenia una participació activa. Hi ha companys i companyes que van fer una feina magnífica en el 15M i que ho van continuar a posterioritat en una branca clarament d'activitat sociolaboral i de defensa dels drets dels treballadors, però en el conjunt de la classe treballadora, evidentment, no va entrar el 15M. Va ser una expulsió, es va veure en simpatia per la majoria de treballadors i treballadores, però no va entrar. Ha tingut efectes? Jo diria que sí, que ha tingut efectes. Primer ha tingut efectes en una radicalització política entre un sector del jovent que ha permet veure, i no únicament el jovent, que ha permet veure mobilitzacions que es negaven des del punt de vista de teorització. Podríem agafar manuals, articles de premsa i fins i tot algunes revistes sindicals, dels sindicats majoritaris, on es parlava que era impossible mobilitzar a sectors com el telemàrqueting, com els informàtics o a les subcontractes. Que el problema era sempre el mateix, que és que la nova organització del treball no permetia la mobilització. Doncs si agaféssim aquests tres sectors, veuríem que van tenir a Hewlett-Packard una mobilització d'informàtics importantíssima.
que hem tingut a Movistar la major expressió de degradació a través de les contractes, una mobilització importantíssima, i si parlem del telemàrqueting, venim d'una realitat de més d'un mes de vaga de les treballadores d'Eulen subcontractades per Endesa. Per tant, el problema no el tenim en les noves formes d'organització sindical, sinó el problema el tenim si hi ha una actitud clara per mobilitzar i per lluitar pels drets. Hauríem de dir, per tant, que sí que ha tingut uns efectes, però no tot el que ens agradaria veure. I per una altra banda, el que sí que hem de fer una reflexió profunda era el paper que han jugat les direccions dels sindicats majoritaris. Durant 30 anys, si abans parlàvem de gran pacte social com a origen dels laborals, el gran pacte social a l'estat espanyol evidentment no es dona el 45 ni el 40, per raons polítiques òbvies, però es dona la transició. I el que trobem a la transició, evidentment, i a través fonamentalment no únicament de la Constitució, sinó dels pactes de la Moncloa, és que s'opta per les direccions dels sindicats majoritaris per iniciar una etapa de sindicalisme de concertació. Això sí, amb la reforma laboral del 2012, el que ens trobem és que la contrapart, l'Estat i les patronals, han trencat aquest contracte social. Han retirat els drets. I el problema que tenim és que les direccions dels sindicats majoritaris encara no s'han resituat. Continuen amb el mateix discurs de la concertació social, continuen amb el mateix discurs de la pau social i cada vegada tenen fins i tot més problemes per connectar la majoria de treballadors i treballadores. Ara en el debat en parlarem d'aquest tema perquè tenim convidats de diversos sindicats. Una última cosa, et deia, el contracte únic. Ahir es va parlar al debat del contracte únic, sembla ser la proposta estrella de Ciutadans. En dos minuts em podries dir... què passa amb el contracte únic i et veus escrivint un manual per a luchar contra el contracte únic? En dos minuts serà difícil, perquè hem d'explicar moltes coses. Primer de tot, el contracte únic no és una invenció de Ciudadanos. Qüestió important i dada important. El contracte... Gairebé, de FEDEA. Això és una construcció que va fer el 2010 FEDEA. Recordem que FEDEA, i aquí no estem especulant, sinó que estem donant dades oficials, és el think tank de l'IBEX 35, i ho és perquè en el seu patronat estan les empreses de l'IBEX 35. Algú fins i tot se recordarà que el senyor Oliu del Banc de Sabadell va dir necessitamos un Podemos de derechas. Doncs aquells senyors, els de FEDEA, l'any 2010 ja van plantejar el contracte únic. Què significa? Primer de tot, perquè a més crec que la problemàtica que tenim és que no s'està explicant el que significa el contracte únic. Doncs tant i com es planteja ara sí per Ciudadanos, però és calcat a com ho plantejava FEDEA, el que significa és que es passaria formalment un únic contracte, que a la pràctica no és un únic contracte. El que és la possibilitat d'acomiadar sense causa, per una banda, i sense cap requisit formal. I durant els dos primers anys, amb aquest nou contracte, tindríem una realitat que el que vindria a significar és que la indemnització seria de 12 dies per any treballat. El mateix que a dia d'avui formalment cobren, i ara explicaré per què formalment, els treballadors temporals, i que any a any s'incrementaria 3 dies per any fins a la màxima indemnització legal. Això vist així, podria semblar que té algun sentit. Quin és l'argumentari de Ciudadanos? Primer argumentari, protegim igual els treballadors temporals que els treballadors indefinits. Fals, perquè el 90% de contractes temporals realment haurien de ser contractes indefinits i, per tant, la indemnització que els correspondria no seria la de 12 dies per any treballat, sinó la de 33 dies per any treballat. Primer argumentari de Ciudadanos, fals. Segon argumentari de Ciudadanos, amb això el que fem és reduir la temporalitat. Si el que estàs fent és reduir la indemnització, perquè si algú fa números fins que no arriba a 9 anys d'antiguitat no cobraria els 33 dies per any treballat, el que facilites és l'extinció del contracte. I si facilites l'extinció del contracte, és igual que tinguis formalment un contracte indefinit que augmentaria la inestabilitat laboral, augmentaria la rotació laboral i, per tant, segons l'argumentari de Ciudadanos, fals. I el tercer, encara molt més perniciós, que és traslladar que això generaria ocupació. Si mirem qualsevol estudi en relació a com afecta disminuir la indemnització en relació a l'ocupació, veurem que sempre, com ha passat amb la contrarreforma laboral del Partit Popular, el que això suposa és destruir ocupació. Per tant, tercer argumentari fals. I la gran trampa de Ciudadanos, la referència permanent a Dinamarca. Que sàpiguin, i és el que no expliquen en el seu programa laboral, que Dinamarca té durant 4 anys una prestació de desocupació d'un 90%. No durant 2 anys, un primer 70 i després un 50. I dedica un 4% del PIB a creació d'ocupació. Per tant, res a veure amb la realitat de l'estat espanyol. Això de posar l'exemple del nord per el que els convé. No? Únicament per una part. Doncs, Vidal,
T'agraeixo que hagis vingut aquí a explicar-nos això. Manual per a luchar contra la reforma laboral. Lluitar sempre és necessari. Moltes gràcies per haver vingut. Ara us deixo amb les claus del debat. Ens trobem ja a 11 dies de les eleccions generals. L'enquistada de desocupació de més del 20% i l'augment de la precarietat laboral al nostre país demanen una revisió del mercat laboral. Les polítiques d'austeritat de la dreta espanyola i catalana, sumada a les reformes laborals de socialistes i populars, han aguditzat la pèrdua i la inestabilitat laboral. Les dades parlen per si mateixes. Més de 4 milions de persones continuen sense feina, la meitat són aturats de llarga duració i la majoria són dones. La desocupació juvenil continua rodejant el 50%. La reforma laboral del PP de l'any 2012 ha desprotegit l'accés al mercat del treball amb una reducció de salaris, de la protecció social i de la despesa pública. També s'ha colpejat la negociació col·lectiva en virtut de la decisió empresarial. A Catalunya, el govern de Convergència ha aplicat les mateixes reformes liberals. Hi ha un 17% d'atur a la població catalana i més del 40% és juvenil. En plena campanya electoral, aquestes forces polítiques s'afanyen en defensar més mesures que continuen protegint el gran empresari, però no els treballadors. Parlen de la recuperació de llocs de feina, però no de la precarietat dels nous contractes. Més del 90% d'aquests són temporals. Les propostes del mercat laboral del PP i Ciutadans segueixen el mateix camí de l'austeritat. Europa i la cúpula empresarial els secunden. Pel contrari, l'esquerra demana derogar les reformes laborals, garantir el treball i augmentar els salaris. Es protegirà per fi el dret del treball digne? Tot això i més ho debatrem avui a La Clau. Ho debatrem amb una taula, com us deia fa un moment, amb gent de sindicats. Tinc a la meva esquerra a Armengol Gassiot, de CGT. Bona nit. Hola, bona nit. A la meva dreta tinc a Carme Martínez, de Comissions Obreres. Bona nit. Bona nit. Tenim també en Lluís Blanco, de la Intersindical Alternativa de Catalunya. Bona nit. Bona nit. I, per últim, a Josep Bel, del sindicat Comissions de Bases, Covas. Bona nit. Una taula plural, sindicalment parlant. Volia començar per una cosa molt senzilla. El 2010 el PSOE fa una reforma laboral, com es recordava en Vidal. Els sindicats convoquen una vaga general dient que era un gran retrocés dels 33 anys de vigència de l'Estatut dels Treballadors. Al febrer del 2012 el PP aprovava una altra reforma laboral. Un altre cop els sindicats surten al carrer, cap de les dues reformes, òbviament, va agradar als sindicats. En què es diferencien, si creieu que es diferencien en alguna cosa, la del 2010 o la del 2012, o si formen part d'un contínuum, no? No sé, Lluís. Jo quiero recordar que en la retallada, la reforma laboral del PSOE, fue convocada por Compostillo y a la huelga general, pero no solamente por esa reforma laboral, que en todo caso, comparada con la del 2012, es una reforma más tímida en cuanto al recorte de derechos, pero igualmente una carga de profundidad, sobre todo contra el derecho a la negociación colectiva. Pero la huelga también se hizo por el recorte de las pensiones, contra el recorte de las pensiones. Y tres meses después, Comisiones Obreras, UGT y el Gobierno firmaron un pacto recortando las pensiones. Con lo cual, creo que de nuevo, en aquella huelga general, los trabajadores y trabajadoras fuimos engañados por los sindicatos institucionales que aparentaban enfrentarse al gobierno y estaban negociando para un pacto. Alusiones. Bueno, entrem en aquest cercle sempre permanent de que hi ha una contrarreforma laboral, una retallada de drets, i aleshores es produeix, hi ha una mobilització, i després de la mobilització es produeix una negociació que situa un marc, un possible marc, no sempre aquest marc després es tradueix en una contenció clara del que suposa la reforma, però es produeix un marc en què hi ha la possibilitat de minimitzar els efectes, que no suprimir-los, minimitzar els efectes que suposen aquesta desregularització de les relacions laborals. I això, hi ha sindicats que creiem que val la pena fer-ho i d'altres que pensen que no. A mi em sembla que aquesta és la situació. El que el Lluís plantejava és dir, el que es fa és traicionar. Home, jo crec que el que es fa és, en una nova realitat, fruit d'una conjuntura política determinada i un avenç del neoliberalisme,
que desregula les relacions laborals, hi ha, després d'una mobilització, hi ha la possibilitat de fer un acord que intenta minimitzar els efectes que aquesta produeix. Minimitzar no vol dir reduir, ni vol dir revertir, sinó això, minimitzar-se. I això, doncs, per a uns és vist positivament, com un mal menor, i per a altres com una traïció. Des de la UCD, des de la transició, hi han hagut més de 50 reformes laborals. Unes més petites, unes altres molt més grans, com la del PP, que ha sigut la pitjor, l'última, però les del PSOE han sigut moltes anteriors, que han anat reduint cada cop més els drets dels treballadors. I l'atur ha sigut estructural, sempre. Sempre ens han vingut venent la moto de que això crearà ocupació. I exceptuant 8 anys dels últims 38, l'atur mai ha baixat del 10%. Sempre ha estat per sobre del 10% o per sobre del 20%. Dels països del sud d'Europa, el que més. Sobretot ha passat des que va entrar a la Unió Europea. Tancant moltes indústries, coses pròpies, això ens condiciona dintre de la geoestratègia que té aquesta llibertat del capital que es pot moure d'uns països a uns altres, et deixa un espai pel sud d'Europa per poder produir a salaris molt baixos. I el cap d'estudis del govern alemany ha dit que els salaris d'Espanya tenen que baixar encara més a l'estil dels països de l'est fins a 700, 800 euros al mes. Milaurista ja és l'hòstia. Per tant, en aquest, jo coincideixo amb el que té Luis Blanco, perquè minimitzar, quan els joves estan en atur, que la jubilació s'allargui del 65 al 67 i signar-ho quan més del 50% de joves no té feina, és una contradicció. Havíem teoritzat continuar mobilitzant i només ho hem fet a través de la marxa de la dignitat. Els dos sindicats, amb la història del pacte social, no ha sortit eficaç la cosa, ha continuat retallant molt més el PP. Clar, bàsicament el problema és que estem en un camí, no? I les diferents reformes laborals des dels anys 70 a finals dels anys 70 cap ara, el que han sigut és una progressió en un camí que va marcat en la, per exemple, retallada en la indemnització per acomiadament, no? Bé, primer, permetre l'acomiadament lliure, entre cometes, amb un preu, i aquest preu anar-lo retallant progressivament reforma laboral rere reforma laboral. O, per exemple, la introducció dels contractes de duració limitada, que abans no existien, i a partir d'aquí la seva generalització, la introducció de, no, de pràctiques, s'han anat introduint les subcontractes, etc., a les grans empreses, i el que hem anat veient és un camí. Per tant, la reforma laboral del PSOE més suau que la del PP? Sí, perquè era una fase prèvia. Com probablement, si es compleix el que s'han dit en alguns mitjans de comunicació, la propera reforma laboral, segurament després de les eleccions, on serà la més dura que la del 2012. No? En aquest sentit, aquí sí que hi ha un problema del model sindical actual. Hi ha un model sindical que la responsabilitat, tothom sabem que és dels dos grans sindicats més representatius en delegats i delegades en un sistema profundament subvencionat per l'Estat i per empreses privades, on aquests sindicats acaparen el gran volum de subvencions. No? Quin és aquest problema? Doncs bàsicament són uns sindicats que, com deia la companya, amb l'excusa de minimitzar els efectes de la reforma, el que fan és... És una excusa o és una estratègia? Que, jo diria la que no es que pot estar d'acord, perquè podria ser una estratègia... Jo d'entrada diria que la conseqüència, que sobre el que sí que podem estar d'acord, és que normalitza la lògica de les successives reformes laborals. I la prova d'aquesta normalització la tenim amb dos fets. El recent pacte entre la COE, CEPIME, Comissions Obreres i UGT, de canviar la manera d'actualitzar els salaris, en què, no, fins ara els salaris que eren el poder de compra que té el treball d'un treballador o treballadora que se'n va a una empresa i li ven a l'empresari la seva capacitat de treballar. I això com es mesura? Doncs jo puc comprar tantes barres de pa, puc pagar el lloguer de casa meva i puc pagar la llum i comprar-me un cotxe. En el moment en què desvinculem el salari de l'IPC, això s'esvaeix. I què és el que ens dicta com serà el salari? La productivitat de l'empresa. Malament, malament. I això és una lògica neoliberal beneïda pels sindicats majoritaris. I una altra lògica neoliberal, l'acord interprofessional de Catalunya signat fa pocs dies. D'això volia parlar, perquè jo vaig... va convocar una roda de premsa, ho van convocar els sindicats, no sé si dir alternatius, combatius, com és la terminologia correcta.
Nosaltres ens agradaria ser combatius i ens agradaria ser l'alternativa sindical. Bueno, la qüestió que jo vaig anar a aquesta roda de premsa una mica a fer d'observador, de periodista, no? Bueno, vaig fer algun tuit perquè recordo que una de les coses que es deien era, bueno, aquest pacte és una transigim, no? Davant de la patronal. No? Me'n recordo que vaig fer un tuit i va sortir moltíssima gent de Comissions com... bueno, posant en qüestió, no? Dient, hosti, però què dius? Com dius això? No? I jo, que no coneixia a fons el tema, vaig dir, hosti, he tocat os, perquè es va generar a Twitter, inclús el meu company Joan Coscubiela, que és company meu al grup parlamentari, va sortir com, què dius? No? Però sí que és veritat que jo escoltava aquests arguments de que s'assumia, no? Una mica la lògica neoliberal en aquest acord, i dic, ostres, què passa aquí? Què passa aquí amb aquest... Anem una miqueta a la lògica. Què vol dir que s'assumeix la lògica neoliberal? Anem a parlar dels salaris. Anem a parlar, per exemple, la possibilitat de que el salari també participi dels beneficis de l'empresa. Bueno, què passa? Que és que hi ha una part que els salaris no hi han d'entrar? És que el tema salarial, al final, l'esquema del tema salarial només s'ha de definir en funció de l'oferta, la demanda i en relació a l'IPC? Només ha de ser això? O resulta que el salari també ha de poder participar del benefici de l'empresa? O sigui, jo crec que hi ha maneres de veure diferent, eh? Jo, legítimes totes. Mm-hmm. Però jo el que crec és que bueno, parlem d'aquesta qüestió, o quan diem entrem a la... hem cedit sobre, no, els sindicats majoritaris, hem cedit sobre el d'allò de les empreses. Sí. Quan nosaltres en un acord, que és un acord que després s'haurà de concretar en la negociació col·lectiva, que intenta establir un marc per possibilitar que la negociació col·lectiva tingui un caire que sobrepassi el que avui passa, que la negociació col·lectiva de l'empresa està per damunt de la de sector, per exemple. I ells diuen, no, és que vosaltres esteu d'acord amb la flexibilització, perquè en un apartat de l'acord, un dels punts de l'acord, parla de la flexibilització. És que avui la flexibilització és potestat exclusiva de l'empresa. No, el 10% de la jornada laboral, el 10% de la jornada laboral, és exclusiva, és exclusiva de l'empresa. Sí, però el que diem nosaltres... L'acord signat a Catalunya no estableix cap límit. No, l'acord signat a Catalunya el que diu no és... No estableix cap límit. No, el que diu l'acord signat a Catalunya, si no te'l llegeixes bé, sí, l'acord signat a Catalunya el que diu és que això s'ha de negociar. El que diu l'acord és això s'ha de negociar. Que el que vincula la flexibilització de la jornada laboral és a les circumstàncies de l'empresa. Productivitat, evolució del mercat, etc. No n'hi ha cap punt en l'articulat. No hi ha cap punt en l'articulat que parli de la conciliació de la vida familiar i la vida laboral. No, escolta, el que diu l'acord, un moment, el que diu l'acord és que les circumstàncies de les empreses no pot ser allò que digui l'empresari, sinó que hi ha d'haver-hi uns criteris objectius. Això era una mica el que es criticava, que la dificultat de veure aquests criteris objectius. No sé... A veure... Qualsevol text escrit pot tenir diverses interpretacions. Clar, els signants fan una interpretació positiva, però és curiós que el resto del sindicalisme fa una lectura negativa o con criteris... racionales de lo que pone y sobre todo los trabajadores y trabajadoras que son los que viven la situación y el problema de las empresas la hacen más negativa aún. Es decir, está claro que este acuerdo va en la línea de lo que defiende, por ejemplo, Ciudadanos, que es la flexiseguridad. Va en la línea. No, claro. Va en la línea de lo que desde la Unión Europea se intenta imponer a los trabajadores y trabajadoras de nuestro país. Es más flexibilidad, salarios más bajos. Recordemos que el 37% de los trabajadores actuales cobran menos de 640
945 euros al mes y que prácticamente el 50% cobra menos de 970 al mes. El 50% de los trabajadores cobra menos de 970 euros al mes. Y esta es la realidad salarial de España. Y esto no hay ninguna otra manera de modificarlo si no es con la movilización y la presión constante y sin firmar acuerdos como esto. Porque yo al final, y con el, perdonad que me diga una cosa, que al final creo que los dos sindicatos institucionales con más representación formal, otra cosa es que cuando salimos a la calle... De la representación. Al final yo creo que su objetivo es poder firmar cosas, ser aparentemente útiles para la clase trabajadora, cuando en realidad lo que son útiles es para los empresarios, en mi opinión. Y entonces dicen, dígame usted, señor empresario, qué quiere, pero vamos a vestirlo como un acuerdo. Y ese es el diálogo social de los últimos años. Josep. El pacte social i el diàleg social, si cada cop hi ha més gent precària, més gent cobrant menys de 1.000 euros, i l'atur sempre està al voltant del 20%, no crea ocupació, les empreses privades no són capaces de crear ocupació, aquí no hi ha cap més solució que fer alguna qüestió des dels poders públics per solucionar això. Hi ha la il·lusió amb la nova política, veurem com, què dona de si el 20 de desembre, però és fonamental trencar aquest règim del 78 perquè s'ha vist que només s'ha fet créixer la precarietat i consolidar un atur estructural. Per tant, aquest pacte social és ineficaç avui en dia. I en vez de centrar-nos en tornar a tenir correlació de forces, jo recordo, ara deia la Carme, és que l'organització del treball és competència exclusiva de l'empresari, perquè està escrit a l'Estatut dels Treballadors, ja hi era. I precisament va ser un moment que Comissions Obreres va fer una vaga general i UGT es va alinear amb UCD i no van voler fer cap lluita. Nosaltres el que el demanem és que la democràcia ha d'entrar també dintre de les empreses. El dret a decidir no pot ser una cosa només pels drets de les nacions, dels pobles, ha d'entrar també dintre de les empreses. És on una persona passa més de 8 hores al dia. Per tant, si el salari, si l'explotació cada cop és més gran, l'única solució serà amb una nova Constitució que la propietat privada es posi al servei de generar ocupació per tots, una ocupació digna. No pot ser que la propietat privada, i això ens ho van intentar vendre a la transició, la propietat privada se podria interpretar que con esta constitución y todo tendría que estar supeditada a los intereses de la economía más humana de las personas. Re, aquí el contrari. Cada cop... Quan dius que la democràcia hauria d'entrar en els centres de treball... Que no es firmi cap cosa sense consultar amb els treballadors afectats, amb un referèndum, jo per exemple a Telefònica, aquesta setmana, 7.900 acomiadats. I els companys de Catalunya ens deien, de Comissions UGT, nosotros sí que estamos por el referéndum, pero es que las direcciones de España, de Telefónica, de Comissions UGT, nos dicen que se firma sí o sí y no se pasa a consulta. Hostia, pero si habíamos quedado en las asambleas que antes de firmar un convenio, y un convenio con 7.900 despidos que va a hacer crecer más las contratas, aunque sea con prejubilados voluntarios a partir de los 53, vamos a pasarlo a consulta. Y no ens han deixat fer una consulta, ens ho han format el dimecres passat, va ser, i no ens han deixat ni preguntar-los als treballadors. Mira, hi ha una prova de que el model sindical que hem heretat de la transició no funciona. La prova és que cada nova reforma laboral és una pèrdua de drets respecte a la precedent. Per tant, vol dir, jo m'ho plantejaria, si jo fos un dels sindicats majoritaris dels que han ja monopolitzat a nivell legislatiu les relacions laborals en aquest país i en el conjunt de l'Estat, jo em plantejaria quina ha sigut la meva eficiència. Quan ara tenim que més del 40% de la població assalariada no arriba a cobrar ni 900 euros al mes, vol dir que aquí hi ha un problema. Aquí hi ha un problema. Quan a més tenim un clima de desmobilització a les empreses, vol dir que probablement la cultura del sindicalisme de delegació que li diu al treballador no t'amoïnis, que nosaltres, sindicalistes professionals, que molta de la gent ni els ha vist mai a treballar en el seu lloc de treball, ja ho resoldrem per tu. Clar, algú que no treballa, què ha de resoldre les meves condicions laborals? I sobretot, quan es decideixen la resolució, suposada resolució, quins mecanismes hi ha de consulta perquè els treballadors i treballadores puguem opinar? A moltes empreses, zero. I clar, després sobta quan surten notícies que si hi ha sindicalistes en consells d'administració de grans bancs, de grans empreses, que si un xec que ha cobrat una federació d'algun gran sindicat per facilitar una reestructuració, eufemisme per dinero, etc. I clar, realment aquesta situació perjudica tot el sindicalisme, no només a qui el practica.
Jo, abans de continuar, volia que veieu un vídeo sobre les dades. Tu abans deies quina ha estat l'efectivitat al llarg d'aquests temps. Tornem. Quina ha estat l'efectivitat si el que, a on hem arribat és a coses com aquestes? Adelante, Andrea. Sí, volvemos aquí a plató y el turno ahora es para una estudiante de 25 años de Guadalajara, se llama Sara García, estudia y trabaja a la vez. Buenas noches. Buenas noches. Verá, desde febrero yo he empalmado 4 trabajos temporales mientras sigo estudiando. A mi hermano le contratan 15 días y luego se va 2 meses a la calle. Mi padre, con 52 años, tiene solo 4 horas por las tardes. ¿De verdad cree que se puede tratar su legislatura como una victoria cuando el paro juvenil es de los más altos de Europa y los trabajos que se encuentran son inestables? Cuando la gente de más de 50 años se le va la vida buscando un trabajo digno, o cuando la gente de mi generación tiene que salir del país para poder pensar en su futuro. El paro es el problema más importante que hay en España. El más importante ha sido nuestro gran objetivo en esta legislatura y lo va a ser para los próximos 4 años. Los años 2014 y 2015, este en el que estamos, se han creado en España 1 millón de puestos de trabajo y yo creo que si perseveramos en la política económica podemos crear 2.500.000 cada año en los próximos 4 años. Tú hablas de esos contratos por poco tiempo, contratos que hoy te contratan, mañana te dejan de contratar, luego te vuelven a contratar. Y es una situación muy dura, muy desagradable, muy compleja y te entiendo perfectamente. Pero estás hablando de no llega al 1% de las personas que trabajan en España los que tienen ese tipo de contratos. Bueno, yo estaba surtina que... Des d'ahir, la noia aquesta ha sortit als mitjans de comunicació dient que no és mentida. Però abans, tu posaves en qüestió, Armengol, bueno, si hem arribat a aquesta situació que descrivia aquesta noia, que tots la coneixem perquè està al voltant nostre, està clar que la situació de desastre, no, dic jo, no és culpa de Comissions Obreres, no? Ara bé, podria ser que toqués un replanteig de l'estratègia o... En quin sentit? És que... És a dir, ens trobem... Jo crec que estem en una situació on les diferents reformes laborals, el que han fet, i aquí sembla que tots estem d'acord en això, el que han anat fent ha sigut precaritzar molt més i sobretot treure capacitat de negociació al conjunt dels treballadors, per la via que sigui. Individualitzar les relacions laborals... Per tant, menys tenir la capacitat organitzativa dels treballadors per poder defensar els seus drets i, per tant, el capital ha anat guanyant terreny. És veritat que hi ha coses que hem de canviar i hem de millorar. És veritat que la democràcia d'arribar a les empreses. És veritat que els acords s'han de discutir molt més amb els treballadors de l'empresa i que han d'haver-hi processos de consulta seriosos, no només una assemblea, sinó processos de consulta, amb informació, debat, etc. Jo amb això hi estic totalment d'acord. I és veritat que han passat un temps en què això ha anat minvant. Per tant, això ha de canviar. Ara... El capital ha fet la feina. Això de la lluita de classes està bé, i tots sabem que no la guanyem nosaltres. En una relació desigual, tu el que no pots dir és que les conseqüències d'aquesta relació desigual és culpa dels sindicats, que pot canviar el sistema de representació. Crec que tu deies que... Els majoritaris, institucionals, que diu el Lluís. Aquesta qüestió del canvi d'estratègia, perquè, per exemple, la política sí que va passar amb el 15M, no? El 15M surt... I una cosa que semblava tan inamovible com el bipartidisme, sembla que... Però potser el 15M no ha tingut un impacte. Però és que els aliats del capital estan guanyant les eleccions. Veurem què passarà aquestes, jo espero que no sigui així, o que com a mínim la cosa es posi més complicada, però és que, diguem, la correlació de forces, qui està guanyant les eleccions són els aliats del capital. Al final, el que marca les regles del joc... En aquests moments és el capital sense cap mena de... Bueno, el que ha anat passant amb la troika, la manera en què hem hagut de tornar quasi aquests 100.000 milions de la banca, del deute privat, etcètera, etcètera, ha sigut a costa de la precarietat, de la reducció de salaris, de que avui treballar no és garantia de sortir del risc d'exclusió i de pobresa.
Pues clar, és que qui són els aliats del poder econòmic real? I llavors dius, els sindicats som els responsables? Sí que estàvem, per això. Alguns dels que estem a aquesta taula estàvem el 15M amb tenda de campanya, dormint allà, participant a les assemblees, juntant-nos. Mira'm a mi també, eh? O sigui, és a dir, que és veritat el que ha dit el Vidal Aragonés, que hi havia poca implicació de la classe treballadora en general, però també és veritat que quan s'aprovava algun secretari general d'algun partit o d'algun sindicat, no era gaire benvingut perquè no s'assumia els acords de les assemblees i de la participació horitzontal democràtica. Això és el que ha de canviar. La unitat es lograrà quan hi hagi, com deia l'Armengol i el Lluís, aquesta unitat de participació tots junts amb les decisions, lluitant junts. Si no, no hi haurà correlació de forces. Clar, però per això hem de veure que podem tenir maneres de fer diferents, però no enemics entre nosaltres. És una altra cosa, sí, és que diguem... L'enemic fonamental és el capitalisme. Ja està, clar. És a dir, però, un no pot... Però no el pacte pot... social per tindre més lliberats o col·locar-se gent també és enemic d'un bon exemple. I també hi ha un bueno, canvi... Perquè dius la professionalització, jo sóc una treballadora... També hi ha un canvi important, jo penso, en la manera de fer sindicalisme. Una és, quina és la finalitat d'un sindicat? Quina és? La finalitat del sindicat és arribar a un pacte amb qui té la paella pel mànec, o sigui l'empresari? Si aquesta és la finalitat, anem a l'empresa o anem a l'assemblea i diem, anava a dir als companys, no, companys no, perquè generalment qui ho fa no treballa el dia a dia en aquell centre de treball, i dir, això és inevitable, accepteu una rebaixa de la mesura a l'empresari. Aquesta és una opció. L'altra opció és dir, nosaltres estem en conflicte amb el capitalista. Estem en conflicte perquè té uns interessos antagònics als nostres com a treballadors i treballadores. Quina força tenim? Què podem aconseguir? Organitzem-la i defensem els nostres drets. Per fer això, cal, primer de tot, treballar l'empresa. Importantíssim. Hem d'acabar amb el sindicalisme professionalitzat, que acaba semblant una gestoria. Això s'ha d'acabar, d'arrel. I això implica replantejar i enviar molta gent que ara mateix està ocupant estructures sindicals al seu lloc de treball, suposant que se'n recordin quin era. Però això ho hem de fer. I potser algun en el meu sindicat, potser, però majoritàriament no en el meu. Però això de professionalització... No. No és... Jo crec que això és una visió una mica desajustada, eh? És a dir, home, desajustada, és a dir, qui negocia? En l'empresa qui negocia? Un que ve de fora? No, jo a veure, negocia. A veure, Carmen. Carmen, ¿puedo citar expedientes de regulación de empleo donde quienes negociaban y sobre todo cuando las cosas se ponían difíciles entre la plantilla y los negociadores, eran los secretarios de las federaciones, secretarios generales de las federaciones sectoriales? Y eso pasó en Sony, eso pasó en Samsung y eso ha pasado en muchas grandes empresas. Los secretarios de las federaciones sectoriales eran quienes controlan y dirigen la negociación. Y esos señores están muy alejados de la base. Yo es que creo, yo tengo una teoría. A ver, yo no le echo la culpa a Comisiones y UGT de nada, porque no tienen fuerza. No pueden, ellos no está en sus manos para nada el poder decidir una política u otra. O sea, Comisiones y UGT, en mi opinión, se han convertido en unas estructuras tan grandes, con centenares de trabajadores, con centenares de personas que viven del sindicato, con una estructura dirigente, como decía Herve, totalmente profesionalizada, ¿vale? Y hay ejemplos concretos que podría dar de gente que está en la ejecutiva de Comisiones, o de UGT, como el que ahora es candidato al Senado, por Convergencia. No, por estar, no, no. Ejemplos de otros sindicatos, bueno, ¿eh? Sí, pero a ver, en todo caso, yo creo que Comisiones y UGT tienen ahora un primer objetivo, que es retroalimentar sus inmensos aparatos. Y para eso necesitan tener buenas relaciones con el Estado y con la patronal. Cada año el Departamento de Trabajo le da a Comisiones UGT y a la patronal varios millones de euros para su trabajo de intermediación y representación institucional. Así está escrito en el DOC. Claro, es que un sindicato ha de ser un intermediador. Intermediador es una figura que se presume neutral entre dos partes. Perdona, un sindicato es... ha de representar a una parte y ha de confrontarse con la contraria. Por tanto, no puede ser intermediador. Es representante de una parte. Y entonces, claro que se puede... Es que las mejoras también se consiguen primero
con la negociación, pero la negociación sin fuerza, sin la clase trabajadora detrás, sabemos a lo que arriba, lo que llaman el diálogo social. Pero yo te podría explicar muchos ejemplos que la negociación con movilización, yo estoy de acuerdo, la única fuerza que té el sindicalisme és tenir força darrere, la força darrere dona als treballadors, i en alguns casos, actualment, en tots els casos, la mobilització. Jo et podria explicar moltíssims casos, però molts casos, que hi ha hagut acord després de la mobilització. Per exemple, nosaltres quan vam sortir com sindicat, després d'una lluita de Sintel, de 6 mesos d'acampada a Madrid, amb aquella destrucció d'ocupació, vam posar en els estatuts prohibido tener liberados, prohibido recibir subvenciones. I el problema no només és de les estructures sindicals. El problema és de la falta de consciència de classe a la majoria de la població assalariada. S'han cregut classe mèdia, com sortia el programa de Salvados, en l'anterior, fa un parell de setmanes, em sembla que era, i el consumisme i l'individualisme, la cultura dominant, és la que és hegemònica, aquest individualisme. Costarà anys de bons exemples, de bones pràctiques, de lluites que tinguin un exemple multiplicador, treure els mals exemples d'aquest sindicalisme que jo crec de pacte social no porta bon exemple. No pot permetre, a part de canviar algunes lleis bàsiques. Predomina la por perquè hi ha una llei que diu si guanyes un judici com improcedent, et quedes al carrer amb 33 o 12 dies si ets temporal. I mentre el jutge et dona la raó, l'empresari et deixa al carrer. Aquesta llei s'ha de canviar. Ara hi ha un programa electoral en Comú Podem, sembla que ho porta també, no? Això és bàsic, la transició no hi era. S'ho van carregar, el 78. Si tu guanyes un judici, que puguis tornar a entrar. Això faria que la gent diria, perdo la por, exigiré que es compleixi la llei, però si em fa alguna cosa l'empresari, no perdo el lloc de treball, el tinc garantit. Aquesta llei és bàsica. Després hi ha altres, que és la proporcionalitat. Si diem que els diputats de Sòria i de Segovia no poden salir elegidos con tan pocos votos y cuesta tantos votos el de Barcelona, en las empresas lo mismo. Ahora este tema de la representatividad lo quiero poner sobre la mesa porque cuando puse aquello en el tuit, uno de los debates que vi muy rápidamente era el de, bueno, y estos, refiriéndose a Cobas o SGT o a Dayaca, ¿estos a quién representan, no? Como diciendo, siempre se habla de Comisiones GT como los mayoritarios, pero antes de esto, tú antes decías lo de los liberados. Claro, en política, por ejemplo, yo ahora cobro por hacer de político, ¿no? Claro, una persona como yo, precario, no se podría dedicar a la política. Esto fue una conquista, ¿no? De que alguien sin ser rico, sin pertenecer a una gran familia, se pudiera dedicar a la política porque la política estaba remunerada. Pero no desconectarte para siempre y tener en tu interno y entre tus compañeros como una degradación si tengo que volver al curro. No, no. Tú puedes estar un tiempo dedicando... Por eso, puede haber liberados parciales en un tiempo. Uh-huh. Si eres maestro, no vas a estar haciendo sindicalismo y dando clases al mismo tiempo. Los alumnos no lo entenderían. Hay una serie de circunstancias, pero siempre vinculado a un curro, donde tú tienes que volver y ser como los demás de la base. Y cuando los demás delegan en ti, te eligen y tú vas a negociar porque tienes esa fuerza de los que han delegado en ti, pero siempre supeditado a lo que diga la gente. No puede ser... Ahora, dejo de ser liberado sindical... ¿En qué lugar me meto para continuar viviendo del sindicato o de la política? No puede ser eso. Eso es una especie de minicasta. Jo, per exemple, soc secretari general d'un sindicat i treballo. I a més ho faig amb orgull. Perquè a més penso que la meva militància sindical és com a treballador o treballadora. Llavors aquí tindré un problema. Vull dir, a tots els treballadors i treballadores sabem que és còmode la vida... diguem, de fer política laboral sense haver de treballar, i és un risc, i és, vull dir, a tothom ens pot temptar, després de 4 anys o 8 anys, de no passar pel nostre lloc de treball, perquè la feina és agraïda, però cansa. Però cansa. Val, i ens provoca malalties, i per tant... Que estar alliberat és un xollo. Jo el que estic dient... No, estàs dient que això. És un xollo. És per un problema que el sindicalisme, que és una organització de treballadors i treballadores, sí, sigui organitzada a partir de gent que en alguns casos no ha treballat mai fora de l'organització sindical. I no diré noms, però tothom ho sabem, que això s'ha donat i es dona. I per tant, ho hem de canviar. I ho hem de canviar probablement tots els sindicats, però segurament alguns més que d'altres. Això solucionaria com... la CUP, per exemple, o els codis ètics que han signat una limitació de càrrecs?
Perquè, clar, jo també entenc que si tu treballes, el que deia Josep, si tu treballes i has de fer una tasca sindical... Però el bo que té una organització col·lectiva és que jo treballant tinc un company que tindrà unes hores que jo en aquell moment no tinc, que pot fer la meva feina. El secretari general d'un sindicat no és el sindicat. El sindicat és milers i milers de persones. I aquesta és la diferència entre una organització obrera i altres formes d'organització molt més pròpies del liberalisme centrats en la persona. I, per tant, nosaltres el que hauríem de fomentar és això. I això vol dir assemblees, vol dir horitzontalitat, vol dir confederalitat, vol dir solidaritat entre centres de treball. Una altra cosa que s'ha perdut, i aquí haurem de recuperar la solidaritat, que les vagues no només són pel meu lloc de treball, sinó és una vaga col·lectiva, encara que sigui per l'empresa del costat. En aquests valors que tu acabes de dir, jo hi estic totalment d'acord. Però, i és veritat que s'han perdut. Però no exclusivament. I no, jo no dic, doncs clar, quan més gran ets, més la pots cagar, hablando en plata, no? Però no només ha estat responsable. És a dir, la individualització de les relacions laborals és el marc en el que avui estem. És a dir, no només és que segurament doncs, hi ha algunes coses que s'han de canviar, jo crec que els sindicats hem de fer algun canvi. Jo fins l'any passat he estat sempre treballant a la meva escola, perquè jo soc mestra, i he estat fent sindicalisme, o sigui que vull que tampoc... Diguem, i és aquest any que no tinc horari per fer-ho, vull dir que vull que estic dedicada a gent al sindicalisme. Però, escolta, jo realment el que crec és que no... o sigui, el conjunt de treballadors no anem bé si el que fem és discutir... no discrepar està bé, sobre estratègies, sinó discutir sobre... potser caldria fer... Jo a Twitter aquesta setmana vaig veure que potser caldria fer algunes assemblees intersindicales, tal vez, perquè en Twitter los ánimos... No, també les hay, Los ánimos... És una proposta que hi ha al territori, perquè hi ha un 30% que tenen lloc de feina fixo, un 30% temporals que van rotant, donant cops, i un 30% que estan a punt de l'exclusió total. Aquest 60% no tenen delegats ni comitès d'empresa. Nosaltres, quan vam dir, ens trobem tots a la plaça Catalunya i fijos de contratas, temporales, subcontratas, autònomos o falsos autònomos més aviat, decidim tots junts què fem. I es va portar endavant la lluita de Movistar. Per tant, això el territori també s'ha d'explorar, els barris. M'acaben de dir per aquest aparell està connectat a un rellotge, no sé com va, que me diuen, queden 5 minuts, han passat volant, i jo no voldria acabar... Representativitat sindical, jo quedi ahir... És que aquest era un tema que, de fet, en aquestes batalles tuiteres era una de les coses... Però és que en queden 5 minuts i no podem marxar d'aquí sense parlar del 20 de desembre... Jo volia parlar del contracte únic. No podem demanar 4 minutets més. Un minut. Mi sindicato es mayoritario en el sector de educación pública. Allí cada delegado nos cuesta 120 votos. Mi sindicato es mayoritario en la administración de la Generalitat de Cataluña. Cada delegado nos cuesta 90 votos. Con 120 votos, UGT y comisiones, y están las actas en mi centro, en trabajo, las tenemos todos, puede conseguir... Con 120 votos, pues hasta 15 delegados en la pequeña y mediana empresa. Por uno que sacamos nosotros en educación. ¿Cuál es la representatividad real, la nuestra respecto a ellos? Y en miles de votos que tenemos también. Yo una frase només. No a la guerra. 2004. ACBs. Pancarteros y titireteros. No tenían cap diputat, pero eran al poble. ¿Sí? De vegades la representativitat no és només càrrecs electes, sinó és activitat, força, lluita i constància. I així mateix amb la PA, per exemple. Que no tenien representació. Abans ho deia en Vidal, en un article que ha escrit el nostre economista de capçalera, el senyor Vicent Navarro, un dels nostres economistes de capçalera, diu, la proposta de Ciudadanos, supuestamente inspirada por el modelo danés, es en parte de una gran manipulación, pues no dice toda la verdad. Se cae en lo más importante. El contrato único constituye en disminuir la protección jurídica. Como sindicatos, heu mirat aquesta proposta de contracte únic? Esteu ja treballant? Totalment d'acord en que és contrària pels treballadors. És el pitjor que podria passar. A veure. Aquí tenim un principi d'acord, no? No, bueno, yo quiero aclarar una cosa. Nosotros que defendemos...
la igualdad de derechos y de salarios y tal en un centro de trabajo, ¿cómo podemos estar de acuerdo con la dualidad que hay ahora? Lo coherente es que nosotros defendamos un contrato único y estemos en contra de las dobles escalas salariales que, por ejemplo, han firmado Comisión y UGT en muchas empresas. Pero claro, el problema no es si contrato único sí o no, sino qué tipo de contrato único. Yo estoy defendiendo el contrato único de las mejores condiciones existentes en cada empresa, no otro diferente que es el que Ciudadanos quiere imponer, que evidentemente eso es una estafa. Abolir las dos reformas laborales es el primer paso el 20 de diciembre. La del PP y la del PSOE, que CiU siempre las ha apoyado. Ese es el primer paso. Pero para ir hacia una cosa justa, contrato de trabajo digno, indefinido, casi siempre, salvo excepciones, temporal. Em sap molt greu perquè estan quedant moltíssimes coses sobre la taula. Tu, el Lluís me mira com amb cara de home... Això era una de les coses que s'hauria de repetir, no ho sé... Hem parlat, per exemple, del sindicalisme de la precarietat, que ara mateix hauria de ser l'objectiu número 1 de les organitzacions. I que el que plantejava el Josep del tema de representació... Assemblees unitàries als territoris de solidaritat. Jorge m'està fent així... Si no li faig cas, em faran fora. A vosaltres, que ens heu estat mirant, tres coses. Seguiu-nos al Twitter, si teniu Twitter, @laclau_cat. Segon, si us ha agradat aquest debat, segurament al voltant d'aquest debat es poden generar molts d'altres, llavors a les xarxes continuem aquest debat que no s'ha pogut acabar aquí. I tres, permeteu-me dir, somrieu perquè sí que es pot. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.